Quin destil·lador pot fer la teva casa més ràpida? Descobreix el 2 abans que s'esgotin. Top 3 eines elèctriques per a la teva tasca. El Puesto 2 és una força que ha captat l'atenció de molts. Amb un preu de 79,6 euros i una puntuació de 4 i 3,7, aquesta eina ha aconseguit 2.876 opinions. Els usuaris l'han trobat perfecta per a instal·lacions de puços i fins i tot per a treballs professionals, i molts han comentat que, malgrat el seu pes, és just el que necessiten. Però no tot és perfecte. Alguns han notat que el mango de sujeció no es fixa bé i, amb l'ús intensiu, fins i tot es pot trencar. A més, la caixa ve amb tot el necessari per començar. En resum, si busques potència i robustesa a un preu molt assequible, el Puesto 2 és una opció que no pots deixar passar. Ara passem a la nostra següent estrella, el 3, una eina que pot convertir els teus projectes en obres d'art. Dremel 4250 és una eina rotativa que ha captat l'ull dels mestres del bricolatge. Amb un preu de 78,8 euros i una puntuació de 4 i 3,7, ha rebut 1.641 ressenyes. La seva potència de 175 watts i la velocitat variable de 5.200 a 35.000 revolucions per minut fan que sigui perfecta per a tallar, polir i molt més. Els usuaris l'han trobat fiable i valuós. Molts han usat-ho durant anys i han repetit la compra. Però també hi ha qui ha trobat que, després d'un mes d'ús intensiu, s'ha aturat. En general, si busques una eina versàtil i potent, el Dremel 4250 és una aposta segura. I finalment, el millor d'ells, l'1, que et farà sentir com un professional. El Puesto 1 és l'elecció ideal per a qui busca una eina compacta i potent a un preu molt atractiu. Amb un cost de vinguti 6,8 euros i una puntuació de 4 i 3,7, ha acumulat 11.928 opinions. Els usuaris el lluïen per la seva gran varietat de caps per tallar i polir, així com per la bateria que ofereix una bona durada. També és molt apreciat en el món del model.